Hola, com estàs? Molt bé, i estic molt contenta d'estar aquí amb tu, amb aquest mar de flors. Ja havies estat aquí mai? Doncs no, però els meus pares m'havien contat aquest any de la floració. I mai havia vist que aquest any la floració estigués tan bonica com aquest any. Pues jo, dels arbres fruiters, només coneixia els préssecs. Doncs a mi, ahir, a l'institut, em van contar que faríem un munt d'activitats. Escoltar els ocells com canten, tocar els arbres, olor a les flors i menjar molta fruita. Vols que els fèiem junts? Anem-hi! La natura, la vegetació, els camps, les flors, els arbres, sempre han estat una font d'inspiració per als escriptors. Avui, en plena primavera, ens trobem enmig d'un espectacle de la natura. La floració dels fruits del presseguer d'Aitona. Els meus companys i jo anem a fer una lectura dels poemes d'alguns escriptors catalans i japonesos. Les flors del presseguer es deixen dur per l'aigua i és que hi ha un altre món que no és entre la gent. Quin pòmul d'infant t'ha donat el seu rosà, presseguer florit? Campaneta rosada, vestit de Pasqua, primavera. Una tisora d'emprender un fusil, aixecaré en el aire com una banderola. Vindrà l'alegria i no estaré mai sola. Joana Raspall. Aquesta és una flor del préssec i té dues parts més importants, la part femenina i la part masculina. I també hi ha els pètals, que tenen un color vistós per atreure els insectes per alimentar. I quan ve el pol·len passa directament als ovaris i fecundin i formen un fresc. Agafem un oxigen que ens està omplint els pulmons, se'ns va omplint a poc. Que tenim avui, sentir-nos privilegiats